L'escenificació de la trobada de la Mare de Déu el dissabte de festes a la platja de Ponent a càrrec de l'Associació Cultural Recreativa La Barqueta és molt més que un dels actes més multitudinaris de les nostres festes majors patronals. És la representació d'un fet real, l'arribada de la nostra patrona i alcaldessa perpètua a les platges de Benidorm el 16 de març de 1740. Des de fa més de 50 anys, el poble de Benidorm va recuperar aquesta tradició. Ho va fer primer en una comissió de festes molt comprometuda i immediatament a càrrec de molts d'eixos majorals i majorales en l'Associació Cultural Recreativa La Barqueta. Els reconeixements de festa d'interès provincial i autonòmica són bon testimoni de la rellevància que té aquesta escenificació per al poble de Benidorm. La Barqueta sempre cuida dels nostres arrels. Segurament aquesta escenificació és un dels seus primers motius d'existència. Cal felicitar a la Barqueta per tot el seu treball, però també cal acompanyar-la en aquest reconeixement. L'Ajuntament de Benidorm, la regidoria de festes, en aquesta xicoteta aportació gràfica, vol retre homenatge als homes i dones de l'Associació Cultural Recreativa La Barqueta i contribuir a la difusió i al coneixement d'esta escenificació, d'este moment important per al poble de Benidorm. Gràcies en nom del poble de Benidorm, del seu Ajuntament, a tots els que feu l'Associació Cultural Recreativa La Barqueta per mantenir viva la flama de la història de Benidorm. Ha fet ja més de 50 anys, perquè va començar en l'any 1971, que no havia representació entonces, però els majorals d'aquest any, perquè li donar una mica més d'importància a la festa i tot, ens van contactar amb el nostre historiador, don Pere Maria Ors i Boig, que vivia en València, van anar i ell va escriure el llibreto de teatralitzat perquè es representara en la platja. Gent que ells ara mateix són 50 i pico, però vamos, que normalment està oberta a tot el món, el que passa que hi ha voltes que no poden eixir tots perquè és massa gent en un espai que si no es faria etern i immens això. Bueno, la Barqueta és el poble de Benidorm, quasi tot, perquè el que no perteneix com a socio, perteneix com a amic o perteneix ajudant en el que pot. Veureu des de baix com a actor i mirar tot el que és el parc d'ells des del Paseo Colón quasi, des del principi del Paseo Colón fins més allà del Marcònic, la gent que es pot posar allí per veure que seguim la tradició i que confien en la Barqueta, que procurem fer com va estar el millor possible i millorar-ho cada any més, perquè la Mare de Déu Sofragi, la nostra patrona, s'ho mereix després des de 1740 que està reinant en Benidorm. N'és l'hora de l'alba d'avui dia 16 de març de l'any de gràcia de 1740. El poble s'ha passat la nit vetllant una inquietud i una esperança. Una inquietud pels homes que ahir a la caiguda del sol es feren a la mar amb fort temporal de llevant per anar a la recerca d'una nau de la que aplegaren notícies que navegava abandonada, duta a la gareta pel corrent. D'Antoni Bayona fos la idea, seu el llagut i els mariners que l'acompanyaren la seua tripulació. Ja n'és valor el d'Antoni Bayona i els seus companys de fer-se a la mar en una nit com la passada. Tot per si diuen no diuen, que pel vell mig del canal, més enllà del que la vista abasta, n'anava perduda la nau. De bestret que Jon haverà renunciat deixant-la navegar al llarg. Déu vulga que no siga tot una trampa dels pirates, gent que se la sap embolicar i hagin estat fet presoners. La dona de Vicent Llorca s'ha passat la nit en la mineta encesa davant de la Mare de Déu del Carme i ella agenollada pregant. Moltes hem estat les que en la verla d'aquesta llarga nit hem passat el rosari per ells, que l'arcàngel Sant Rafael se'ls guie i no se'ls deixe de la seva beneïda mà. Mireu, aquí ve Francesc Suc. Ell anà ahir al capvespre amb el senyor jutge de Marina al racó de l'Oix i parlaren amb els mariners d'Altea que allí retornaren de la forta meló de llevant. Què mos dir, Francesc, d'eixe soroll que té el poble commogut per raó d'una nau que asseguren navega sense tripulació a la deriva? N'és veritat.
Els mariners d'Altea l'havien vista arrossegada per corrent, desponent. Digueren que anava mitja fonada, entre dos aules, sense arboradura. Ells no se n'acostaren mica i res més pogueren dir-nos. En eixe cas, de pirates i moros no res. Podeu estar-ne ben segurs. Qui sap si alguna tragèdia tan pròpies de la mar a la mateixa nau, una falsa maniobra i un esbatussament de les onades a la contra. Així tot, timor tindrem, mentre no ens vegam aparèixer les veles al vent i prou a pagar terra. Quin infortuni i quin pesar si no tornaren. Creu que la mar es plaurà en tornar-nos els vius? No ens queda altre remei que pregar per ells al Déu misericordiós, i de ben segur ens ho concedirà. No sé si m'ho fan els meus ulls, però jo diria que allà lluny veig un llaüt, que ve a vela i a rem, molt espai, com remolcant un gran pes. Encara que estan lluny, jo crec que fan molt poc de camí. A mi també me sembla, però pensa que estan molt llarg i la claror és poca. Així tot, el llaüt de Toni sempre fa camí tant a vela com a rem. Hi ha que tindre en compte que remolca algo molt pesat. Sí que deu ser això, perquè el cap que porta per la popa es ve molt templat. Jo pense que podem fer el vol de la xàvega, perquè temps n'hi ha. També pense jo aixina. Anem a dir-los que comencen a calar. Che, caleu, caleu. Ara que hi són més prop, es veu millor que n'és una nau de tamany generós. Sí, i també pareix per les traces que hi hagi de lluitar prou en la mar, perquè es veu molt mal parada. Ja estan aquí. Toni Bayona, Vicent Llorca, Miquel Llorca i els seus companys. Han aconseguit el que volien. Que ningú s'atrevisca a moure's d'on està. El lloc del mig resta lliure per les seues senyories i els mariners que apleguen a les barques. Anem a preparar per atraure'r, perquè per lo que veig hi haurà que ajudar-los en el que porten de remolc. Sí, vinga, anem a preparar l'aparell. Tu, dona bona cosa als seus parats. Deixem la platja el més lliure possible. Arrepleguem sàcies. Quina alegria i quin goig! Els nostres precs han estat escoltats. Déu ens els torna cap a terra, sense que hagin patit cap mena de desgràcia. Enhorabona, Toni, i a tots vosaltres. Vos haveu arriscat, però ho heu aconseguit. Conta-nos com l'heu pogut trobar i fer-vos en ell. Quina nit hem passat. No sabíem a quin sant encomanar-nos. Entre la fosca, les onades i la impressió de les notícies, tot han estat voltes. Per fi l'hem trobada quasi a la frontera de la vila. Hem treballat dur per poder-la amarrar i encara més per remorcar-la. Com n'és de pesada aquesta nau. Tots els del plegut plegats tenim el poc de mèrit que n'hi haja. Els altres pobles l'han deixada passar. Nosaltres, com si fórem tot el veïnat, hem navegat a per ella i aquí la tenim. Quina mena de nau creus que n'és? Al meu pareixer, un londro que deu de ser treball dels mestres d'aixa de per les costes de Màlaga, o jo no pas n'entenc. El motiu de navegar perduda? Pirates? Pesta? No ho crec. Més bé, el fort temporal d'aquestos dies li deu d'haver trencat les amarres del port on estiguera fondejada. Qui sap si tan sols ancorada i amb la corda mig podrida pel test de sa sota l'aigua. Heu retirat alguna cosa del londro? Ni tan sols la coberta han tocat els nostres peus. L'hem amarrada i no pas les havem aturat a més. N'és nau de 2 pals o de 1? De 2, em sembla. Ho veurà només i munta i m'ho confirmarà. N'està molt bé. La teua paraula em basta. Ara, tot seguit, pujarem a la nau el senyor notari i jo per a una inspecció i per fer-ne inventari. I com el senyor Albert Llorca també t'ha estat escoltant, farà constar a l'acte les teues manifestacions.
Mireu, a la popa hi ha una imatge de la Verge Santa Maria, Nostra Senyora, amb l'infant Jesús als braços. Que ningú siga gosat d'acostar-se a la nau. Temps tindreu per escudrinyar-ne. Estem en les diligències de la justícia. Vicent Llorca, tu que ets aquí dalt, ajuda el senyor notari a fer-ne l'inventari. Vinc de part del senyor Marquès de Cailus, el meu senyor, capità general i governador del Regne de València, i també del senyor corregidor d'Alcoi. Tinc per obligació, segons les ordres rebudes, donar-ne un part per escrit i fer cremar la nau. N'hi ha perill de que puga dur-nos la pesta. La seva tripulació n'és ben possible que hagi mort d'algun mal roí. Vos, senyor capità, deveu estar assabentat que les coses pertanyents a la marina són de jurisdicció de l'emmirallat, i jo també tinc comptes que donar al meu superior, el senyor comissari del districte. Eixa nau n'és, si no estic errat, de propietat del senyor infant, que Déu el guard. Les meues ordres són combinatòries, cremar la nau. No pas podem, per si n'és d'aquest o de l'altre, tenir el perill de pesta en aquesta platja, que en val tant com seria casa nostra. Pel que vos demane, homes de mar i mestres d'aixa, per a dur-ho a cap. Una estona només i aquí no restarà tan sols que la cendra. No pas puc complau-vos, capità. Homes de la meva jurisdicció no en tindreu ni un sol. Jo també tinc ordres que respectar, tan sagrades com les dels vostres superiors. N'és igual, li ho demanaré a la justícia ordinària. El senyor alcalde. On és el senyor alcalde? No hi és? Poc importa. A veure, voluntaris per a cremar la nau. O venen de voluntat a pegar-li foc o els faig venir per la força, i ben sabria de greu disgust. Salveu a la Verge, que no us creme! No sé res d'això. Caleu-li foc, que les flames siguen en ella. Senyor capità. A les vostres ordres. Proteste en nom del senyor comissari de Marina d'aquesta crema gratuïta que heu manat fer. Proteste una, dos i tres vegades, com n'és de rúbrica, i que el senyor notari ho faça costar a l'acte. En tinc que donar compte pel fet i en descàrrec meu. Molt ben pensat i millor fet. És el que deu ser. Vostè enviarà els papers al seu superior, i jo dos parts. L'un a València, al senyor capità general, el meu senyor, i l'altre al senyor corregidor d'Alcoi, per a que perda el temor a la pesta al seu corregiment. Les paraules ja han volat i els escrits en seran testimonis per avui i per al dia que algú se'ls trobe pel racó d'algun arxiu. I de nosaltres què? Aquestos senyors tot ha estat dir que si el senyor infant, que si no sé quants senyors més, que Déu els guarde a tots plegats, però dels que han estat a la mar passant les blaves ni a donar-se. Tu que eres nostre patró, digues-los que hi som encara vius. No en traurem res en carregador, i el que pot ser és que es traguen de nou l'espasa, el que la porta, perquè el nostre ja n'és una altra manera de raonar. Fes com si li parlares al jutge tot sol, però que ho senta també l'altre. Senyor jutge, els homes de la tripulació del llagut es hem passat la nit amb forts treballs i perills. La veritat n'és que amb aquest fi de les nostres il·lusions no comptaven. Me'n dóna perfectament, però jo què puc fer? De no ser que vulgueu cendre per la bugada, no res més va restar del Londro. Estan els ferros i esclaus. Això són diners. Senyor capità, els homes... No és menester que m'ho repetisca, senyor jutge, i perdone la interrupció. Ho he estat escoltant tot encara que em fera el distret. S'han passat la nit en la mar, han treballat de valent i en la seva millor voluntat. En quins entrebancs han ficat al senyor jutge i a mi? Me ho poden dir? Dimoni de Londro! No dic això. Recorde que a la popa havia una imatge de la Mare de Déu. Retire el que he dit. Els pregue que no em facin parlar més. Ja veurem el que fem dels ferros. També he de pagar els que han ajudat en la crema. Amics, penseu que hem anat al bolig, han fet vol i res. Encara s'ha de veure. La xarxa lleis a la mar i jo no deixo la corda tan aviat.
Vejau aquí com el foc, que els antics cregueren robat al cel, n'està donant noble fi d'aquesta nau cansada, rendida de tant navegar. Un dia, les seues fustes foren arbres gloriosos de verd i les fulles en sentiren el batec acariciador del vent a la primavera. Els ocells han cantat als seus mels enlairats soms i allí, el divendres sant, la cadernera ha refilat amb el pic xop de sang plorant la mort del nostre Senyor, fent-los envoltar per la tristor i el goig de la redenció. Després, els mestres d'Aixa, amb amor i treball donaren forma a la nau, la feren possible, i a l'abarar-la començà a mirar-se sense vores en el més bell espill del món, el blau de la mar. D'aquell llunyà dia ençà, uns homes, damunt i sota coberta, s'han guanyat el que viure i han ajudat als altres en els seus menesters. I avui, davant nosaltres, finix del més digne acabament que en poguera tenir. Les flames, com un xiprer de cristals rojos, s'alcen desesperades, buscant un camí que els porte fins l'infinit firmament, on esperaran pel vell mig dels estels. Qui sap si com en l'esbarzer que es cremava sense cremar-se davant el patriarca Moisès, aquí també s'escolta la veu del gran Déu totpoderós i provident. Glòria a Déu a dalt del cel i pau a la terra als homes que estima el Senyor. Engrandeix la meua ànima al Senyor i se'n realegra el meu esperit en Déu, mon Salvador, perquè posa els seus ulls en la humilitat de la seua esclava. Doncs he aquí que en després d'ara m'apel·laran sortós a totes les generacions, perquè el poderós ha fet grans coses a favor meu, i el seu nom és sant, i la seua misericòrdia per generacions i generacions per a aquells que li tenen temor. Feu ostentació del poder amb el seu braç, desbaratar els superbs als plans del seu cor, enderrocar del seu tron els potentats i va enlairar els humils, n'omplir de béns als famolencs i despatxar de buit als rics. Prengué baix la seua protecció al poble, son serf, per a recordar-se de la seua misericòrdia, com la tenia anunciada als nostres pares, a favor de l'home i de son descendència per a sempre. Estava pensant en eixos pobres homes que tant han treballat i per res. Sí que no és veritat, senyor jutge. I se m'ha ocorrit que, com el motiu de negar-los el senyor capità esclaus i ferros és que té que pagar-vos a vosaltres, pense que si renuncieu a cobrar, podien quedar per ells. Em sembla una bona idea, perquè ja que vol que han treballat, per mi no hi ha cap inconvenient. Ni per mi tampoc. Em sembla que és just. Dieu-los que no se'n vagin, mentre jo parlaré amb el capità. Senyor capità. Vostè dirà. Jo sé que a vostè també li dol el final que ha tingut tot aquest assumpte, especialment per als homes que arriscaren tant per aconseguir res. Sí que n'és veritat, però jo tinc que complir lo que em manen. Pues crec que, dins de lo que cap, pot tindre algo d'arreglo la cosa.
Els que han ajudat a cremar la nau renuncien a cobrar en tant de que els ferros i claus siguen per als seus companys. Sent aixina? Jo ho certifique. Pues que siga lo que es trobe per a ells. Gràcies. Vegeu, a la popa ja tot sembla que n'és cendra. Anem a remoure-la amb un pal i si no hi ha caliu, els xiquets poden començar a buscar-ne claus ajudant-se en puntes de fusta. Podeu començar a triar-ne fent-ne ús de les fustes. Molt d'ull al caliu, no se'n creme més d'un a la gòbia dels claus i els ferros. Ensenya una cosa que no és ni claus ni ferros. N'és la verge, amb l'infant Jesús al braç, que han dit que anava a la popa. És per a mi. No, és per a mi. Me l'ha trobada jo. Mare, mare! El foc l'ha respetada, n'és intacta i enlluernadora. Ha estat prodigioses que els nostres ulls han vist. Avui és un gran dia per a Benidorm i Déu se'n guardarà perpètua memòria. Hi ha que assabentar al senyor rector del fet. Com de les hores d'ara, fins pels segles dels segles, ja no tindrem més reina senyora aquella, anem a portar-la al palau del seu fill diví, a l'església.